Realmente emocionante, porque después de tantos años, pues bueno, uno no se espera que, haya tanta gente que le estima y que se recorda de lo que uno només, no ha fet en el cor, sencillamente, fent lo que más le agradaba y fent-lo en el cor. Y si no he tingut millors premis, ni falta que feia. El tinc ara este, que és el més important. He portat maquetes de falleta, fotos de falla, dibuixos de apunts i coses de la natura, perquè a mi jo sempre he estat molt relacionat amb la natura, d'un herbari, cosetes de plantes, una mica de dibuixos de pobles, il·lustracions, poc de tot. Estic... Han vingut molts amics i l'emoció, si ara estic parlant entre dents, perdoneu-me, perquè realment és emocionant.